Estic fart de sentir a populistes, tant d'esquerres com de dretes, prometre solucions senzilles a un problema tan complex com és la crisi de l'habitatge. L'esquerra estatista diu: el problema és el turisme, els rendistes i els especuladors. L'Estat ha de controlar el mercat i construir habitatge públic. La dreta estatista diu: el problema és la immigració. L'Estat ha de controlar les fronteres i deportar els il·legals. No negaré que el turisme, la immigració i l'especulació afecten el mercat de l'habitatge, però reduir un problema multifactorial a la culpa d'uns o més col·lectius minoritaris no és més que una estratègia política tan vella com rendible. Torno a repetir, el problema és multifactorial. No només la població ha crescut, sinó que també l'esperança de vida ha crescut reduint la rotació de propietats. Molts individus que fa 50 anys viurien en família ara viuen a soles. El terreny disponible per construir s'ha reduït. Abans, tot això era camp. Regulacions com el límit d'altures dels edificis a certs barris han limitat l'oferta. Els impostos que graven els materials de construcció, la mà d'obra i la compravenda d'habitatges han augmentat. I per acabar, i no menys important, l'augment de la pressió fiscal i de la inflació ha reduït el poder adquisitiu i la capacitat d'estalvi dels individus en edat de comprar. Això sí, tots aquests factors tenen per a mi una arrel comuna: el fet que el 85% de la població visca en el 15% del territori. Concentrar la demanda en un espai limitat és el que ens ha portat on estem. Fer cas a l'estatisme, tant d'esquerres com de dretes, i limitar l'oferta en més regulacions no solucionarà res, i satisfer la demanda amb més oferta, siga estatal o privat, només incentivarà encara més aquesta demanda. L'única reacció sensata és deixar de barallar-nos per viure tots amuntonats, assenyalant-nos els uns als altres com culpables i començar a pensar en quines són les causes d'aquesta concentració de la població i com podem revertir-les per passar a aprofitar tot aquest territori desocupat.